Al costat del Camp Nou hi ha la residència de joves jugadors del club, la Masia. Un company seu de l'època de juvenil, però que ara juga en una categoria regional, ens parla dels seus records de Messi. Aquí era donde estudiábamos, veníamos de clase o algún día que no había por festivo o algo, siempre estábamos mirando el fútbol y siempre cojo un ejemplo, a mí me gustaría estar ahí con ellos y siempre es bonito ver a donde tú quieres aspirar, pues tenerlo cerca y poderte relacionar. Él pasaba muy desapercibido, era una persona muy introvertida, muy callada. Él lo transmitía todo en el campo, era otra persona, en el campo pues siempre pedía el balón, tenía mucha personalidad. Siempre tú jugabas tranquilo porque sabías que siempre tarde o temprano iba a llegar el gol que te iba a dar la victoria. Y era un equipo, pero es para mí el mejor que yo siempre he jugado y que siempre recordaré. Hola, soy Leo Messi y mando un saludo para toda la gente de Japón. I a més, al final d'aquella temporada 2004-2005 va fer el seu primer gol a primera. Va establir un nou rècord de joventut a la més que centenària història del Futbol Club Barcelona. Qui li va servir a Messi aquella dolça passada de gol va ser Ronaldinho, el jugador que era el centre d'aquell equip. Ronaldinho, que en aquella època era considerat el millor jugador del món, era per Messi com un germà gran i sempre estava enganxat a ell. A partir d'aquella temporada de debut, el Barça va guanyar 2 lligues i, a més, també va guanyar la Lliga de Campions. Envoltat dels millors companys, el talent de Messi va florir. Diego Armando Maradona, conegut per una jugada de llegenda al Mundial del 1986 en què se'n va anar de 5 jugadors rivals. El gran heroi nascut al mateix país que Messi. Per un jugador de futbol argentí, ser anomenat Maradona II és quelcom especial. I llavors, Maradona en persona. Deslumbra Europa, está jugando en el Barcelona, la está rompiendo, tiene 18 años, es el futuro de todos nosotros los argentinos. Lionel Messi. ¡Grande, Lionel! Però aquell jove que es posava nerviós en presència d'un heroi nacional va aconseguir coses la temporada següent que ningú havia pogut preveure. La temporada de Lionel Messi amb 19 anys, 2 llegendes es van crear en aquest estadi. La primera llegenda és el març del 2007. Enfrontament directe entre els dos grans clubs d'Espanya, Barcelona contra Real Madrid. Un enfrontament tradicional, anomenat clàssic, que té un 50% de l'audiència, que deixa clavats davant dels televisors més de 300 milions d'espectadors de 50 països del món. Això és el que va mostrar un jove de 19 anys en aquest gran esdeveniment. Un bonito partido. Atención, ese balón en ataque. Atención, puede ser gol. Gol de Messi. Se viene el estadio abajo, gol de Messi. Ronaldinho con el balón. Atención, Ronaldinho está dentro. Casillas. ¡Gol! ¡Messi! Con la Unión Deportiva Las Palmas. Ronaldinho con el balón, atención a Ronaldinho tratando de jugar ese balón de Messi. Messi. Espectacular gol de Messi, 3-3 en el marcador, partido, viva el fútbol.
I llavors, un mes després, ens esperava una sorpresa encara més gran. Abans de xutar, se'n va de 5 jugadors. Encara Messi té la diagonal, Messi! Gol! La similitud amb la jugada llegendària en què Maradona l'any 1986 se'n va anar de 5 jugadors és espantosa. Els companys d'equip, que haurien d'estar celebrant el gol, es posaven les mans al cap per aquella meravella de gol. ¿Cómo lo viviste tú ese gol? Yo creo que mi reacción ese día en el campo diga suficiente, ¿no? Ha sido un gol espectacular, perfecto. Una reproducció del gol del 1986 de Maradona. Aquella notícia va donar immediatament la volta al món. Només 7 anys després d'arribar a Barcelona, Messi ja s'havia convertit en una llegenda. I a partir de llavors hi va haver moltes nits en què no va poder dormir. La força que havia tingut el Barça, de forma increïble, va desaparèixer i l'etern rival, el Real Madrid, va ser campió de Lliga 2 temporades seguides. I a més, al juny del 2008, en el tradicional enfrontament amb el Madrid, el Clàssic, va passar això. Pràcticament sense poder fer res, va venir una de les derrotes més humiliants en la llarga història del club. Clásico de la temporada pasada en el Bernabéu, ¿qué te provocó? Ese golpe, ese mazazo. No, fue mucha bronca de todo. Fue muy feo por cómo fue el año nuestro y por cómo terminamos de rematarlo con el Clásico. Que otra vez, fue dura la noche y toda la semana y hasta que terminó el torneo. La tempesta d'esbroncades el sortia a l'estadi, especialment Ronaldinho, que era el rostre d'aquell equip i que va rebre crítiques acarnissades. El que havia sigut anomenat el millor del món es va veure obligat a abandonar el club i llavors el dorsal número 10 el va heretar Lionel Messi. Yo diría que la reacción ha sido muy importante, partidos, ¿no? Salía con los partidos decididos, salía con los partidos, siempre hacía un poco lo que, o sea, jugaba a ser estrella sin ninguna responsabilidad. Y eso le sirvió para ir formándose muy bien, ¿no? Él ha asumido el papel de líder, el papel de jugador determinante, el papel un poco que antes hacía Ronaldinho, ¿no? Jornada inaugural de la temporada 2008-2009. Un nou Barça renascut amb molts jugadors nous i amb Messi al centre, però els esperava un inici inesperat. 2 jornades seguides al principi sense conèixer la victòria. Ràpidament comença una espiral de veus crítiques. Una és que l'equip depèn massa de Messi i no funciona. Estamos trabajando muy bien, creo que está bien, confiamos todo en toda la gente que está dentro del vestuario y sabemos que esto va a llegar y cuando llegue todo va a ser... I a més, des del seu país, vola una dura crítica de Maradona. Messi és ara egoista, ha de jugar més per l'equip. Hablando de ti, ¿lo dijiste de forma positiva o de forma negativa? Ahí que no hay ningún problema. 25 d'octubre, dissabte. Visitem Barcelona, on hi ha un partit de Lliga. Als voltants de l'estadi, els aficionats que s'han reunit estan excitats, quan encara falta 1 hora i mitja perquè comenci el partit. Ha arribat Messi,
El volum dels crits d'alegria amb què el reben expliquen la gran responsabilitat amb què carrega. Ronaldinho ja no hi és i ara Messi es troba en la posició de carregar amb totes les crítiques. Amb quines jugades farà front a totes aquestes veus? El marcador del partit es mou ràpid als 5 minuts. El Barça es posa per davant. I llavors Messi s'escapoleix de 2 defenses. Avui aquest dribbling també ha funcionat. «13 minuts de la primera part. Els crits d'alegria tornen a envoltar l'estadi. Davant de la porteria rival, Messi no opta per xutar, sinó per fer la passada a un company que està lliure. I a més, al minut 24 torna a triar la passada per una pilota que ha conduït ell. Només a la primera part, 2 assistències de gol. Ha ensenyat com s'ha de fer la feina del número 10. Al final, només amb la primera meitat, el Barça ja ha fet 5 gols. Ràpidament, l'ambient a l'estadi és de festa. I malgrat això, a la segona part, el número 10 sembla una mica irritat. Certament, el Messi d'abans hagués actuat més despreocupadament, hagués estat més egoista i hagués anat a buscar el seu gol. Ell, que en principi hauria de ser un golejador egoista, s'aguanta pel bé de l'equip. Però de veritat que així ja està bé? Ens va semblar veure a la cara de Messi l'expressió d'aquest conflicte que es produïa al reprimir els seus sentiments. Xiulet de final de partit. Messi ignora l'alegria dels companys per la victòria bassegadora i se'n va al primer. Sembla una mica empipat. Així, potser sí queda la insatisfacció per no haver fet gol, però davant dels periodistes no en va dir res. Sos uno de los goleadores del equipo, el equipo mete 5 y vos no metés ninguno. Nada, tranquilo porque el equipo ganó, que es lo importante, el equipo jugó muy bien, la gente está contenta y los 3 puntos son nuestros. Tuviste chances y preferiste cederle la pelota a un compañero, tuviste chances para definir. Sí, esto es un juego de equipo, como lo decimos siempre. Por ahí se dijeron que era muchas veces un morfón i hoy queda demostrado que para nada. Va voler respondre amb el seu joc a la paraula egoista. Se suposava que aquell dia les coses havien sortit com esperava, però només amb això no se sentia satisfet. Després de preguntar-li al seu germà Rodrigo, que aquella nit també estava amb ell, va dir que després de tornar a casa va continuar estant de mal humor.